pregunta és si hi ha una tècnica, si hi ha un secret, perquè simplement potser és que ets bon actor i ja... Secret o tècnica, no sé, jo al final el que faig és el que he comentat, jo ho visc per dins, llavors és la meva tècnica, cadascú al final ho fa com li surt millor. Hi ha gent que pot plorar pensant en una planta i que pot plorar pensant en un saltamontes, saps? Vull dir, pot plorar amb el que sigui. Jo sí que és veritat que, igual que en l'Incidente, doncs vaig pensar una mica que això passava una mica de veritat, que com m'influiria a mi com a nen, no? I això m'ajuda a posar-me a la situació, i això és el que faig. I ets capaç d'entrar tal qual? O sigui, perquè jo sóc d'aquells que em costa tant que necessito allunyar-me un moment, quedar-me sol, escoltant una música concreta, amb els ulls tancats. Això depèn de si estàs inspirat o no. Vale, depèn del dia, no? Però, clar, depèn del dia. Hi ha dies que dius, ostres, ara a plorar, no sé, però sí, no, normalment sí que entro i surto bastant fàcil. Sí, normalment és graciós perquè estem rodant i estic plorant i després faig i la gent, hòstia, què li passa? No, sí. Doncs l'any 2021 també vas fer la sèrie Maricón Perdido, on interpretaves, en aquest cas, un paper més de la banda d'abusador, no? Eres qui abusava del protagonista, el Roberto. Com vas sentir-te fent aquest paper? Perquè jo que et conec personalment sé que el bullying és un tema que has viscut de prop. Bueno, aquest paper va ser un paper curtet, una mica... Van ser 3 sessions, el que passa és que va ser un paper que jo quan me'l van dir va ser com una mica de dir, ostres, el faig, no el faig... Bueno, al final el bullying sempre passa. Ha passat des de que els nostres pares anaven al col·le, ha passat des de que fa 1000 anys i és un tema que s'ha de tocar, no? I s'ha de veure també a sèries com Maricón Perdido, ja pot ser bullying per la homosexualitat o per el que sigui, sempre ha passat, perquè hi ha hagut discriminació i és una merda. Parlar malament ho sento, però és una merda. I jo és un tema que em toca de prop perquè jo he viscut una mica aquest tema quan tu ets actor i tu te'n vas i tornes, al final la gent es pensa com que estàs en una altra cosa, no fas els exàmens que has de fer amb ells, no? I és una mica... Costa a la gent entendre com tu pots estar treballant o a l'Argentina o tornar, i llavors quan són petits una cosa així després es torna molt més gran i això acaba passant el mateix amb la homosexualitat o qualsevol cosa, i això és molt dolent i molt dur. És fruit d'enveges, no? Sí, al final és el que hi ha i has d'acceptar, aprendre. També dic, les persones que esteu sofrint bullying o tot això, que sapigueu que això s'aprèn, que al final us farà unes persones millors, més dures, aprendreu molt i al final tot et curteix i et fa més fort. I puc justificar això perquè l'Ivan Luengo no només és un gran actor, sinó que és una gran persona amb un cor enorme.